Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Maria Blasco Maruenda, Alacant, 1965. La científica que s'embrutava les mans. Vos contaré la història d'una jove estudiant que en l'institut ja sabia que volia ser científica. I així, entre buretes, provetes, pipetes i tubs, perseguint telòmers i provocant a les cèl·lules cancerígenes, ha passat bona part de la seva vida. S'ha convertit en una científica reconeguda internacionalment que quasi descobreix el secret de la immortalitat. És directora del Centre Nacional d'Investigacions Oncològiques i s'ha convertit en una de les científiques més importants del món que creu que dedicar-se a investigar és una de les millors coses que li han passat.